Continuem parlant de llibres a la 48a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el torn de parlar del Carmen, crònica social i urbana d'un barri històric, publicat per Rom Editors, i parlem en el seu autor, Rafa Solat. Rafa, benvingut. Què tal? Per què esta obra? Esta obra és la desitjada de la meva vida. Jo soc nascut en el barri del Carmen, concretament en el centre, al carrer Pintor Fillol, i esta part porta una part autobiogràfica meva. He escrit molt sobre la societat valenciana, sobre distints barris, sobre el que és el centre històric, però esta obra sempre la tenia, diguem, esperant, perquè volia fer una obra que fora el més completa i una visió del barri totalment distinta. I aquí està. Ja està, 441 plana, 370 notes de peu i 500 imatges. Sí, és que he procurat i encara tenia més. El que passa és que he triat moltes imatges i molt de text, que tenia molta informació. Així n'hi ha molt contingut, n'hi ha 4 parts molt diferenciades, que és la història, una crònica social, les festes, l'urbanisme i sobretot un recorregut per al barri, però un recorregut no un recorregut essencial, sinó un recorregut d'algú que ha viscut al barri, sobretot me va ser molt en els anys 60, que és quan jo de xicotet recorria els carrers i jugava en els carrers. Quin ha sigut, has parlat d'aquesta memòria, del barri, però quina ha sigut l'evolució social del barri al llarg de la seva història? Perquè coneguem molt bé els anys 50, els anys 40, els anys 60, els anys 70, els 80 i l'actualitat, però quina ha sigut? Perquè es diu la tierra al gancho, no? O la punyalada... La terra al gancho es diu més Russafa. Però sí també. Este és un barri que va començar en un barri totalment artesà. Els gremis, la majoria dels gremis naixen allí i estava tot rodejat de taller d'obradors, que seria antigament. I en aquesta característica del barri, com un barri obrer, després, quan la industrialització se va fomentar i se va ampliar. Jo dic sempre que el barri és una pròpia ciutat, una xicoteta ciutat dins de la ciutat. I aquest és el recorregut social que ha tingut el barri, fins a que arriba l'època de la Riguà, que va suposar un desastre total en quant a les construccions, en quant a la gent que va eixir del barri buscant altres barris més salubres. A partir del 1957, ja dic, la Riguà, comencen el barri a revitalitzar-se en els llocs, els locals que són de modernisme, com era una moguda que estava mirant en el barri en pla nocturn, i aquesta característica és la que ha arribat ara. La gent coneix el barri del Carme per la moguda, la moguda nocturna, i no, el barri del Carme és algo més que la moguda nocturna. Jo ho dic així. Reflexa també aquesta moguda que s'ha va produir al finals dels anys 60 als 70, és quan se van obrir tots aquests locals d'artistes també promoguts per lo proper que estava l'Escola de Belles Arts, que també va propiciar aquest ambient bohemi. I aquest és el recorregut social. Conserva encara l'essència el barri del Carme? Pensa que la conserva? Sempre se parla dels paradisos perduts, però te pregunte, com a fill del barri, encara conserva, se pot reconèixer el barri encara, aquest barri de la teva infantesa? Sí, encara conserva aquesta gent que veu, te saluda, se para, o que potser en estiu trau la seva cadireta a la porta i se fan el soparet i tal, se conserva, però no es conserva el que fa 30 anys enrere, no? Ixe barri que era entranyable, que te saludaven tots, que n'hi havia gent que potser estava treballant en el seu obrador, en el seu talleret i cantant, i traien les coses fora, per exemple, un polimentador,
deixaria els mobles fora en la cera perquè se secaren i tot això. Això sí que s'ha perdut. S'han perdut els xicotets tallers i aquesta vida social que era més com si fos un poble, el barri. D'aquesta essència, d'aquesta delimitació, moltes vegades se perden els límits. Avui en dia la gent parla del barri del Carmen, de zones que no són estrictament el barri del Carmen. Qui és estrictament el barri del Carmen? Perfectament, molt bona pregunta, perquè és l'èmfasis que jo faig en quant als límits del Carme. El Carme, efectivament, molta gent es creu que és el barri de la Seu, o Belloters, o carrer. No, el barri del Carme, començant per les Torres Serrans, per exemple, continuant per el carrer Serrans, carrer de Quart, fins a arribar a les Torres de Quart. Després girant per lo que se considera circunvalació, Guillem de Castro, Blanqueries, a anar a travegar a les Torres de Quart. Dins del primer treixe és el Carme. És el Carme. Què curiositats es poden parar per al lector d'aquest llibre, el Carmen, crònica social i urbana d'un barri històric? Quines curiositats podem trobar que t'agradaria destacar? Imagina que moltes, 441 plana dona pa molt, però què destacaries tu? Ui, destacaria tot el llibre. No, destacaria molt, per exemple, que he recobrat carrers que els títols s'han perdut o que la qüestió urbana ha diferenciat i que això sí que és molt interessant perquè faig un recorregut històric per carrers que ja no existissin, almenys el seu títol. Després recobre botigues del segle XVIII i del XIX que jo he vist analitzant en l'antic diari de València, botigues que n'hi ha una botiga de la Mona, no sabem, però sabia on estava, en el carrer Roters, hi ha una botiga que se llama de la Mona. En fi, tot això és el que destaca coses perdudes. O de molt esperis, perquè la cançó, per supost, està. I tot això sí que és veritablement recobrar la història, no només del barri, perquè quan estic parlant del barri estic parlant d'una part molt important de la història de la pròpia ciutat. Rafa, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquests minuts, per portar-nos la teua memòria, però també recobrar o ajudar-nos a recobrar la memòria històrica i la memòria sentimental d'una ciutat, i en concret partint d'un barri com el Carmen, crònica social i urbana d'un barri històric. Moltes gràcies i que vinguin més llibres més com este. Per supost, és el que fa 21, o sigui que per supost que n'hi haurà més. Moltes gràcies. Gràcies.